El Club Futbol Ripoll va salvar un punt a casa contra l'Atlètic Club Banyoles. Una primera part en general per oblidar, amb desordre tàctic i un gol encaixat pels ripollesos, encara coés del grup 17 de la tercera catalana després de 8 jornades. L'equip de la capital va buscar la porteria amb molt desencert. L'Atlètic Club Banyoles també va tenir les seves ocasions una mica més clares. Al final de la primera part, els locals marxaven amb un 0-1 contra per culpa del gol de Mamadou Silla al 35. La segona part no podia començar pitjor pels interessos dels ripollesos. Lesió de David Bellón i expulsió per doble groga d'Enrique Haro després de frenar un contraatac clar dels visitants al minut 55. Això deixava l'equip sense efectius a la banqueta. A sobre, a un quart d'hora pel final, els del Pla de l'Estany van marcar el segon per mitjà de Pol Fresneda. Ara bé, el món del futbol és imprevisible. Amb 10 efectius, Reixit va reduir distàncies amb la primera diana pels de casa. Gerson tenia una oportunitat claríssima de cap que no acabava al fons de la xarxa. L'actitud ja era una altra, molta empenta i treball al mig del camp que van provocar que la pilota arribés a Teo, que aconseguia superar el porter i marcar el 2-2 definitiu en el darrer minut de partit. Bona recompensa pels locals veient com s'havia posat l'enfrontament a pocs minuts per acabar-lo. La verdad que yo creo que no merecimos perder ese partido. A pesar de la mala primera parte, pero no supimos reaccionar en la segunda y creo que al final ha sido un empate justo. Y necesitamos justamente una victoria para que la gente empiece a creerlo, que la gente se enchufa de verdad, porque es esa victoria que nos hace falta y vamos a trabajar muy duro para que pronto la tengamos. El pròxim rival del Ripoll serà el Santa Pau, a fora. De moment és l'únic equip de la categoria que no ha guanyat cap partit encara aquesta temporada.